Today I don't feel like doing anything. Hola, hola, què tal? Avui us explicaré en aquest tutorial com visualitzar des d'un programa com el QGIS, també es pot fer des del Miramont o des de l'ArcGIS, dades geogràfiques que estan a internet. Això es fa mitjançant uns tipus de mapes que es diuen Web Map Services i venen a ser com uns ràsters que són com unes fotos o com uns video streamings que veiessis per internet, però te'ls mires en un programa d'informació geogràfica. Ja veureu que també no és ben bé com a Google Maps, però també us ensenyaré a posar el Google Maps aquí a mapes de Google o mapes estil Google Maps aquí de fons, aquí al nou QGIS, d'acord? Anem a veure. Primer de tot us ensenyaré com visualitzar VMS, Web Map Services, de l'Instituto Geográfico Nacional, és a dir, a nivell d'Espanya. Per fer-ho, posem a Google IGN Directorio de Servicios VMS, i ens surt aquesta entrada, la de Servicios Web Mapas, del portal de la infraestructura de datos espaciales de España. Molt bé, aquí tindríem Web Map Services o Web Map Tiled Services, que són tassalats, és a dir, com per rajoles. De moment mirarem el Web Map Services. Tindríem de països vecinos, de mapes locals, mapes autonòmics, mapes estatals. Locals vol dir rotllo municipal. No? A part tindríem coses del Ministeri de Defensa, hi ha coses més sectorials. Per exemple, el cadastre o coses així. Bé, anem a veure a nivell estatal. D'acord? Ens posem aquí a nivell estatal. I si entrem aquí, veurem que anem baixant i hi ha tot un xorro, la ostra, moltes coses, molts mapes que ens podríem descarregar. Val? Per exemple, descarregar no, descarregar no, que ens podríem visualitzar sense descarregar. Anem a veure, per exemple, aquest primer que diu peligrosidad de inundació. Ara ens connectarem a aquesta URL des del QGIS. La seleccionem, botó dret, còpia, i ens anem al QGIS. Des del QGIS anem aquí a Layer i afegeix una capa. Afegeix una capa, en aquest cas VMS, i aquí li direm, jo aquí ja en tinc d'anteriors, anem a fer-ne una de nova. Aquí li posarem IGN, com es deia això, diguem, era la de peligrosidad por inundación. Peligro inundació. Això és un nom que jo li poso, perquè és un sinònim d'aquesta URL, perquè jo me n'enteri. L'URL per això és l'important. Estem d'acord? I ara, que ja ens apareix aquí, diem connecta. Vinga, ens hi connectem i veiem que aquí hi ha tot de mapes, dintre d'aquella URL hi ha tot de mapes que podem consultar. Per exemple, inundació. Sabeu que les inundacions hi ha com unes àrees que s'ha estudiat que hi ha un període de retorn de 10 anys, de 100 anys o cada 100 anys on allò s'inunda, com ara va passant aquestes pluges tan fortes que hi va haver amb allò del Glòria, us en recordeu? Que hi havia unes zones que tothom deia, ostres, aquí ja fa molts anys es havia inundat això. Doncs bueno, és per això, no? Hi ha unes inundacions, uns períodes de retorn fluvials o marins. Anem a provar, per exemple, el de Marina 500 anys. Fem el default, despleguem el default i fem arc. Tanquem. Tot, això es carrega i veuríem que aquí ens ha aparegut com uns puntets blaus que venen a ser, doncs, això, per l'àmbit d'Espanya, el període de retorn de cada 100 anys. Clar, jo no m'entero. Jo aquí personalment, jo perquè ho sé, que això és Espanya, però no ho veig. Doncs aquí em molaria veure a sota el mapa d'Espanya, la foto de satèl·lit d'Espanya, per exemple. Ens anem a fer. Anem a mirar també d'aquí, anem a l'IGN, anem a mirar ortofotos, màxima actualitat. Pum. Us en recordeu de la pràctica de ràsters que hem de descarregar imatges? En aquest cas no les descarreguem, simplement les visualitzem en el QGIS. Doncs farem el mateix. Layer, afegeix capa, afegeix un VMS, i li direm nova, i direm IGN orto actual. I li foto l'URL que toca. Sí, l'important, l'URL. D'acord. Aquí em surt IGN orto
m'he equivocat, bueno, podria editar. Ara ja em surt bé. Doncs ho connecta. I molt bé, aquí em sortirien diverses. Anem a fer, per exemple, aquest que diu el 4. He espagat el 3. Llegeixo. Vale, ja em surt el mapa d'Espanya. Ep, alerta. Em surt per sobre, la capa aquesta per sobre de la inundació. Puc moure aquesta valla d'aquest amunt i ara veuria, diguem-ne, les inundacions en blau, a les zones que cada 500 anys s'inunden en blau. Per exemple, recomano, veiem aquí a la manga del Mar Menor, aquí a la zona de Múrcia, per exemple. Aquí, cada 2x3 sempre hi ha inundacions, aquesta zona de Múrcia. Va. Molt bé, doncs si anéssim aquí, just a la punta, veuríem que, si desactivem aquí, veiem que hi ha tot aquí que sembla això Qatar, però no és Qatar, és Múrcia. Aquí tenim tota una zona, aquí a la punta, que està tota urbanitzada i que, bueno, això algun dia s'inunda. Ja per acabar aquesta sèrie petita de l'UVMS, de l'IGN, anem a mirar, ja que estem, una coseta que potser trobeu interessant. I és que anem a veure les ortofotos històriques. Anem a mirar aquest URL i també el connectem aquí. Anem a Bayer, faig escapa, fem una nova i diem IGN Orto Històrica. Farem l'URL, ens hi connectem i a veure la del 56. Tindríem de diversos anys, fotos que són aèries que s'han fet al 81 o al 73. Anem a veure el vol americà, que ja el vam veure en l'altre tutorial de raster. A veure aquí una cosa que us vull ensenyar, que tant per tot el que és criminologia com altres assignatures doncs pot ser útil. Ostres, doncs el 56 aquí, mira, era tot un cordó dunar. I ara hi ha tot aquí urbanitzacions que ja et dic, sembla Qatar això. Bueno, no sé, diuen que els viejos del lugar, les coses que es feien abans es feien per alguna cosa, no? Potser és perquè no hi havia quartos per fer-se aquí les urbanitzacions, potser és perquè això algun dia s'inunda, és a saber. No és que ho vulgui, ni molt menys, simplement que quan surti a les notícies que a la manga del Mar Menor ha passat alguna cosa. Bueno, veieu, per això poden servir els mapes. Perdoneu, us havia dit que també miraríem l'UVMS de l'Institut Geogràfic, l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. A Google, si posem UVMS i CGC, i entrem a la primera entrada, veurem que aquí és similar a la de l'IGN, però una mica diferent. L'URL és una URL comuna amb la qual veurem tot de serveis. En aquest cas, que ara estàvem amb això, vaig fer un projecte nou per separar les coses. Anem a Layer, afegim una capa, com ja sabeu, UVMS, i aquí en fem una de nova, li direm Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, posem l'URL que m'he copiat d'allà, de la web de l'ICC, aquesta URL, la poso aquí, li poso el meu sinònim, connecto, i aquí tenim des de mapes topogràfics a ortofotos, imatges de satèl·lit. Per exemple, si mirem una imatge de satèl·lit, tenim una imatge de satèl·lit de Catalunya. Molt bé. El bo de les imatges de satèl·lit és que abarquen molt espai d'una sola toma, d'una sola fotografia. El dolent és que la resolució espacial pot ser una mica xurri. Anem a veure més coses de les que veiem aquí. A l'ICC. Veiem el topogràfic. El 25. El topogràfic de la capital del món, Manresa.
I ara em falta per explicar-vos una coseta. Com posar el Google Maps aquí, en el QGIS. Això us pot servir per quan feu servir per posar de fondo en alguns mapes que vosaltres estigueu. Per fer-ho anem a complements i afegirem un complement que és mapes externs. Mapes externs de servidors com ara QGIS o un altre que es diu OpenStreetMaps. Per fer-ho anem aquí als complements, com hem vist, els complements, i aquí a tot anem a buscar un que es diu OpenLayer, OpenLayer Plugin. OpenLayer Plugin. Instal·lem aquest plugin. I ens apareixerà aquí a web. Web i podem des de veure el de Google Maps, tant el físic, el de carrers, l'híbrid, el de satèl·lit, com l'OpenStreetMaps. L'OpenStreetMaps és una iniciativa comunitària, rotllo QGIS, en la qual la gent pot anar fent mapes i, diguem-ne, aquests no és una empresa privada com ara Google Maps o Bing Maps. Anem a mirar-lo, per exemple. Té aquesta pinta. Això és l'OpenStreetMaps. Evidentment, no només és per Catalunya, sinó que és per tot el món. Anem a iniciar. Molt bé. Com us deia també, podem anar a Google. Satèl·lit. El de Google està una mica més cap. Ja veureu que Google, jo soc un gran amant de Google, però aquí no els hi mola gaire que la gent es vegi el Google des del QGIS, perquè la gent se'l pot posar els mapes sense que aparegui la font i tal. Veieu, Google és una mica més... Bé, espero que hagueu après. Vinga, que vagi bé, adeu-siau.